Hola a totes i a tots. Finalitzem avui el cicle d'entrevistes a tots els candidats a l'alcaldia de Sollana en les eleccions municipals 2015. Ja ho fem amb l'actual alcalde, en Vicent Codonyer. Moltes gràcies per haver atès la nostra invitació. I la primera pregunta és obligada, és la mateixa que s'ha fet a tots els candidats. Quina és la seva valoració d'esta etapa 2011-2015? Bueno, primer que res, bon dia. Agrair-vos a Son Sollana l'interès que heu pres en la campanya electoral. Esta entrevista és vàlida a tots. Esperem que aquesta entrevista no decante els 4 anys d'un treball ben fet. A sobre ha sigut millor un debat. No sé per el motiu que ha sigut, no s'ha pogut fer, però per la qual la feina vostra és bona, informar és bo. I el que me preguntes de la valoració de la legislatura i de la corporació municipal, per la meva part, valorar a la gent que ha estat al meu costat treballant dia a dia de la millor forma. Des de Laura, Tomàs i Vicent, ha sigut un plaer estar treballant en ells aquests 4 anys i la veritat jo valoro positivament. Han tingut els nostres fallos, però hem anat rectificant quan ha sigut menester i ja està. En quant al resto de la gent, que seria en aquest cas l'oposició, en uns moments ens han apoyat, però en altres moments no ens han apoyat. No vaig a valorar-los, això prefereix que se valoren ells mateixos. Per mi no han estat a l'altura del poble. Va comentar que li hauria agradat fer un debat, és també el que intentàvem nosaltres. El que passa és, i volíem també transmetir-ho a tota la població de Sollana, ho hem intentat, ho intentarem, ens ha sigut totalment impossible per les dates, perquè coincidien en molts actes a certs partits polítics i ha sigut totalment impossible, encara que era la nostra intenció i pense que l'intenció també de tots els partits polítics, però en principi haurem volgut fer un debat entre totes les formacions polítiques que es presenten a aquestes eleccions municipals. Estàvem parlant de l'oposició, dels partits de l'oposició, una oposició que en la presentació d'aquestes últimes obres, en març, obres per al pla d'obres d'infraestructures per a aquest 2015, se lamentaven d'una mancança d'informació. No els havia arribat informació al voltant de moltes d'aquestes coses. Què ha fallat així? Realment és així? Hi ha hagut mancança d'informació? No, anem a veure. Sí, la veritat, anem a ser sincers. L'obra de pistes de pàdel i del Carrer Jove han hagut totalment ausència d'informació, però això és el que ho ha centrat. Si ho ha estat tota la legislatura negant-se a col·laborar en l'equip de govern, al final l'equip de govern té que prendre la decisió per fer coses al poble, de prendre la decisió, igual que fa l'oposició. Quan té el vot del pleno, ho para el que vol, i quan té competència d'alcaldia, si és una cosa que nosaltres considerem que és bona pel poble, no tenim més que prendre la decisió i poder equivocar-se, perquè se podem equivocar, o acertar el fer unes pistes de pàdel o, per exemple, un casal jove que han intentat parar, que no s'ha parat perquè està licitat i adjudicat a una empresa, que simplement és un local que s'està gastant ja per fer discomòbils, per fer sopars de jubilats, per fer sopars d'ames de casa, qualsevol activitat, simplement és adequar-lo per fer una activitat 100% legal i conforme toca, en vez de correctores d'emergència, servicis com toca, tindre un servici com toca, que avui en dia ja s'està gastant i no està en condicions de gastar-se. Simplement pensem que això és bo pel poble. En certa mesura, de quina forma els ha afectat governar en minoria? Jo la veritat que ens ha afectat en poques coses. Hem portat una legislatura prou contínua, hem anat fent les coses que hem cregut que eren bones pel poble, les que hem vist que l'oposició no les veia bones pel poble i no les parava, ens hem limitat a parlar-les i seguir treballant per no quedar separats. I al final, si haurem tingut una majoria, haurem pogut governar més tranquils, però així hem anat treballant i hem anat treballant les coses avant, ni més ni menys. En aquesta legislatura 2011-2015 han hagut 2 plans d'ocupació. Ens pot dir en què s'han basat per fer aquests plans d'ocupació i quins han sigut els resultats en aquests 4 anys? Els plans d'ocupació, aunque l'oposició segurament haurà dit que ha sigut cosa d'ells, la proposta ha sigut portar a pleno, en aquest cas per aquest equip de govern, per la qual això n'hi ha que puntualitzar-ho. Ells sí que han aprovat aquests plans d'ocupació, però la proposta ha anat a pleno,
però l'equip de govern no ha anat a pleno, com altres propostes, com pugui ser, no sé, paralitzar el cas al Xove, que és una proposta de l'oposició, per la qual ell tenia que deixar clar les coses. L'oposició, quan vol, presenta propostes, quan vol se s'adjudica i quan vol se desadjudica. En aquest cas, els dos plans d'empleo ha sigut proposta de l'equip de govern i s'han basat, doncs, en la siguiente forma. I voldria dir jo, els plans d'empleo sempre s'han enfocat per ajudar a la gent necessitat i després també donar servici al veí que també paga, perquè això té que anar compensat tot, no pot ser per un puesto tot o per un altre, per la qual sempre s'ha fet una part social, s'ha intentat posar a la gent més necessitant aquesta part social i aquesta gent, segons la capacitat que ha tingut, s'ha gastat per unes coses o per altres. I després ha estat el plan d'empleo d'oficis que s'ha dotat, en aquest cas s'han fet el que són ceres, eliminació de barreres arquitectòniques i se feien també les barreres de bous que feien falta perquè la veritat que és una feina quan ve bous, tenir massa circuits i era una comoditat també pel veí poder tancar, obrir i passar en el cotxe durant els dies de bous i en això s'han basat els plans d'empleo. També s'ha arreglat alguna cosa de reg de jardineria, també s'han pintat moltes bananes, tot el ferro que n'hi ha al poble, menys el del parc, que s'ha pintat totes les bananes, per la qual ha sigut un plan d'empleo un poc aleatori i sempre pensant en dues coses. Ajudar al veí que en té la necessitat, facilitar al veí que necessita reduir les barreres arquitectòniques, reduir-les, que és el que paga millor els impostos, i després al mateix temps també hem buscat sempre no perjudicar a les empreses del poble, perquè si nosaltres fem totes les obres, les empreses no treballen i al final se tradueix en jo en ple ajuntament, en ple gent, però si l'empresa del poble que se dedica a la construcció no té feina, la gent que té acabarà tirant la part, per la qual s'ha buscat un equilibri que des del punt de vista meu ha sigut adequat. Anem a passar a tractar els temes que han sigut prou polèmics en aquests 4 últims anys, com per exemple la paralització del pas a nivell. En aquest sentit, hi havia un projecte d'Adif en el qual Adif pagava íntegrament el cost de les obres i PSPB i independents argumentaven per a votar en contra d'aquest projecte que no s'havia comptat amb l'opinió dels veïns. Realment ha sigut així? S'ha comptat l'opinió dels veïns? Aquest projecte ve perquè Adif en un futur té que eliminar tots els pas a nivell. Al final l'opinió del veí compta, però la realitat és una altra. El dia que Adif tingui augment del tràfic en les vies de Sollana no preguntarà, tallarà el pas a nivell per la situació de minuts, que n'hi haurà molt pocs minuts de fer a tren i n'hi haurà que tallar-lo i no n'hi haurà pas a nivell petit del poble. Per la qual, en un principi se va fer un projecte, Adif va fer unes propostes i la proposta era eliminar el pas a nivell que n'hi ha i fer un pas peatonal, no de vehicles. Nosaltres ens negàrem des d'aquest moment i diguem no, si el fas el tens que fer peatonal i de vehicles. Per la qual s'estudia l'opció, que és el projecte que no s'ha aprovat, que és pegat a la cooperativa i al carrer Estrella com ara, que connecta millor al barri, l'Ulterior Vila, per la qual és l'únic puesto on se pot fer un pas subterrani. O sigui, el pas subterrani no se pot fer en el carrer de València. Tècnicament és inviable, no es pot fer. Sense anar més lluny, està llegint un BIM de l'any 91 i parla del PSV del pas a nivell i ja ho diu ben clar que no se pot fer en el carrer de València. O sigui, no es pot fer. No és que ho diga l'alcalde, ho diu un tècnic, que és el que ho té que dir. Per la qual la posició és començar molt a favor d'aquest projecte, però quan detectaren que aquest túnel o aquest pas a nivell se podia fer d'immediat, posaren el fren. Com han fet en totes les coses, no sé per què, pareix que molt beneficiarà a nosaltres fer un pas a nivell. Per la qual el pas a nivell se va poder fer en la primera votació perquè el bloc s'excluís en aquest cas del pas a nivell i ell tingué el poder-se fer o no el votar en contra o a favor. Ell vota en la primera votació en contra perquè si no es guanyàvem per majoria simple i després
se torna a portar a ple, se torna a portar a comissió, i la veritat que s'han posat moltes pegues i al final l'han desistit, l'han deixat paralitzat, i en aquesta legislatura entenem que si n'hi ha una majoria estable se portarà a pleno i s'aprovarà tal com està. És que no es pot fer d'una altra forma. I si era una pregunta, si finalment pensava vostè que s'anava a fer este pas subterrani. Jo pense que no es pot fer en altre puesto i se té que fer, per la qual estiga en este cas, que esperem estar la corporació del Partit Popular en l'equip de govern, se portarà aquest mateix projecte, i si no està el Partit Popular, si el que entre vol fer-lo, tindrà que portar aquest mateix projecte. Altra polèmica que arrosseguem des del 2012 és la cessació per decret d'alcaldia, el cessament per decret d'alcaldia del cap de Protecció Civil. Posteriorment s'han volgut que Protecció Civil d'Almussafes s'han mancomunat els serveis, com si diguérem, Protecció Civil d'Almussafes, perquè fas els seus serveis també a Sollana. La posició critica en aquest cas que és un cost massa elevat, que costa més que tindre Protecció Civil a Sollana. Realment és així? Bé, anem a per parts i vaig a parlar justet del que puc parlar i l'altre parlaré del que tinc més temps del que sigui menester. Protecció Civil, un càrrec de confiança, tant siga el jefe de Protecció Civil com el jefe de policia, per un decret de l'alcaldia se cessa i se nombra un altre. O sigui, això és totalment legal i se fan 12 puestos de Xina. El motiu, ja ho has dit en un pleno, falta de confiança, no és un altre. N'hi ha altres motius que estan on tenen que estar i es decidirà que es tingui que decidir. En aquest cas és un jutge. L'alcalde no, això no ho té que decidir. Després, el cost. Això és mentira. El cost de Protecció Civil, quan era municipal, costava, si no mal no recordo, 10 o 12.000 euros a l'any. Avui tenim un conveni que se destinen 3.000 euros. No vol dir que se gasten, se destinen. Uns anys se podran gastar i altres anys no se podran gastar. Per la qual no hi veig polèmica només que la que ha pogut crear l'oposició, perquè se cessà el jefe i a partir d'ahir ells anul·laren l'agrupació de Protecció Civil, no l'anul·laren nosaltres. Per la qual jo com a alcalde tinc que ser responsable. Si necessito un servici, el tinc que tindre. No me'l poden imposar a ells. Ells han volgut imposar-me-lo, ho han intentat, el motiu ells el saben, això ho tindràs que preguntar a ell, però l'alcalde en aquest cas el que ha fet és, en els mateixos voluntaris que estan en Sollana, que no se'n volien anar, s'han agregat a l'associació d'Almussafes i s'ha firmat un conveni per seguir donant el servici. Servici que ha sigut igual que sempre. Una cosa puntual, podrien dir, el cotxe de Protecció Civil, l'últim any que va estar en l'agrupació de Sollana, en marxa, gastava quasi 2.000 euros de gasoll. Aquest últim any n'ha gastat 100 i ha fet els mateixos servicis. El penúltim, 50. Cada un que pensa el que crec. Altre de les fets polèmics que ha tingut lloc en aquests 4 anys ha sigut fa ben poc la celebració del menjat Sollana. L'oposició, bàsicament el PSPB Independents per Sollana, l'acusava de ser un acte electoralista. Què té vostè de dir d'això? Cada un pot pensar el que vulgui. Jo no ho penso així, ells ho pensen així, ells ho sabran. Jo l'únic que puc dir que este menjat Sollana i el passat m'han anat molt bé. És una cosa bona pel poble, és una cosa que al poble li costa diners, però total, al final el que es fan és tots els espectacles que es fan a Casa de la Cultura al carrer i añadir una festa gastronòmica i turística. Per la qual el cost és reduït. El primer any costava més diners perquè era novetat, érem nous en la matèria, però se va fer molta publicitat i aquest any s'ha fet menys publicitat i el resultat ha sigut molt bo. Jo l'únic que tinc que dir és una cosa, jo m'ha tornat loco fent publicitat en este menjar i en el passat. No he vist a ningú de l'oposició que hagi fet publicitat ni enguany ni l'any passat, per la qual no tinc més res que dir al respecte. Les dates, veu el canvi, un bon canvi, és a dir, si es seguirà governant en les properes eleccions, o després de les properes eleccions, podríem dir, en la propera legislatura, mantindria el menjat Sollana en aquestes dates o tornaríem de nou a juny, canviaria a altres dates? He vist un comentari en el Facebook i voldria la gent parlar de posar una data fija. Jo crec que no pot tindre una data fija, pot tindre un mes fijo o uns mesos fijos, perquè
com bé saps, si volem que vingui gent alrededor, no tenim que concedir en actes alrededor. I els actes alrededor són canviants, per la qual la fetxa ha sigut bona. Fa un any se va fer en junio perquè era el primer any que se preparava i al final se va retrasar. La fetxa prevista en un principi era fer-la en abril-mayo, per la qual la fetxa abril-mayo és la millor, però ahir n'hi ha moltes coses que n'hi ha a jugar, n'hi ha comunions, Setmana Santa, sí que n'hi ha moltes coses que valorar i la fetxa jo penso que no pot ser fija, pot ser aproximada. Ara passaria a parlar del programa electoral i ho anem a fer en el programa electoral que encara, no va dir que se pot complir, però encara estem en el passat programa electoral de les eleccions en la legislatura 2011-2015. Què pensa que li ha faltat per fer en aquesta legislatura que acaba esta setmana? Bueno, a faltar fer moltes coses. Ens haver agradat poder arreglar un poc més els carrers, haver fet un centre de salut nou, de portar-me en el programa electoral, però les circumstàncies econòmiques no ens han deixat. En el conjunt de lo que és el programa electoral l'hem complit entre el 80 i el 85%. Sí que és de veres que portàvem l'escola de 0 a 3 anys, que és una cosa que només ens vam descartar perquè en el resto de pobles estava tancant perquè no era sostenible. És una opció que se pot estudiar, però al final ara estudiant-ho bé, hi ha negocis en el poble que viuen d'això i pensen que es podrien fer mal, per la qual és un projecte que descartem. Seguim portant a aquesta legislatura el del centre de salut i el resto pensa que l'hem complit. Més recorde, me deixes que la nota, que portàvem també fer una zona wifi, està feta i ni n'ha publicitat, cosa que diguin que és electoralista. I ara recentment farem una reunió d'una app per al comerç que la tenim a acabar i no l'han treta, cosa que diguin que és electoralista. La trobarem esta setmana que ve. I una cosa que ens ha retrasat molt ha sigut les vivendes de protecció especial, però avui n'hi ha 5 que se van a començar les obres ja, està ja en marxa, si no estan adjudicats, s'adjudicaran aquesta setmana o la que ve, per la qual en aquesta matèria ens haurà agradat anar un poquet més ràpid, però les circumstàncies econòmiques no ens ho han permetit. En la legislatura passada se firmava un conveni en l'IPSA que l'IPSA no ens l'ha pagat, per la qual nosaltres frenarem un poquet i exigirem a l'IPSA i les vivendes les arreglarem ells. Ja està en marxa, està firmat i estan adjudicats inclús a 5 famílies del poble. Això a mi és una satisfacció. Estem parlant del programa electoral que ja diguem s'hem acabat aquesta legislatura. Quins són els punts forts del programa electoral que porta el PP per a aquestes eleccions? Bueno, me deixes que acabe de dir una cosa del passat? Sí, pensava que ja havia acabat. Del passat m'agradaria fer hincapié en una cosa. Les coses que s'han fet s'han vist, la gent les ha vist, les pot valorar positiva o negativament, per a gustos colores. El més important, no hem endeutat al poble, no hem fet ni un sol euro de crèdit, hem baixat el deute al 60% del que n'hi ha, hem deixat el deute en 400 i alguna mil euros, n'hi ha 1 milió d'euros de deute, i hem augmentat el remanent de tesoreria que teníem 700.000 euros, ara baixat 1.700.000. O sigui, hi ha que valorar tot. Hi ha que valorar el que s'ha fet i la part econòmica. I això que pagava algú. Per no pujar els impostos, hem pogut baixar l'IBI i hem intentat no perjudicar el BI, tot el contrari, millorar-lo. A uns s'acoplarà més la inversió, a altres menys, però a tots tenim clar que no pot ser. Però si ens deixen 4 anys més, arribarem a tots. Ja he acabat. Bé, com li havia comentat abans, l'havia preguntat. Els punts forts del programa electoral del Partit Popular per a les eleccions al municipi de Sollana. Quant de temps ens queda? Us quedarà al voltant de 5 minuts, possiblement. Va, doncs entonces per ser més breu. El programa electoral que el trobarem demà, que no l'hem fet encara. Tenim, com bé t'ha dit, volem el centre de salut, volem fer-lo nou. No sabem exactament si el correcte seria el que està restaurar-lo o fer un altre puesto. És una cosa que no hauria d'estudiar, però entenem que tenim que tenir un millor servici sanitari. Després l'altre punt fort podria ser que volem posar un metge per a les plans. En el tema de benestar social volem portar un plan d'empleo més acorde a la realitat, que sigui estable durant tot l'any. O sigui, aquest plan d'empleo entenem que hauria estar sempre
una quantitat limitada, o sigui, limitant els diners que pugui destinar l'Ajuntament per ajudar a les famílies necessitades. Després un altre plan d'empleo, ocupació d'oficis, per seguir eliminant les barreres arquitectòniques i millorant les carències que pugui tenir el poble. En el tema d'ocupació també tenim un projecte que és l'ampliació del polígon industrial del Romaní, el qual estos dies enrere ha eixit una notícia, no sé si la conegueu, que se va obrir el pas inferior que n'hi havia anteriorment del Musàfer a Sollana, perquè la font necessita espai. Hem estat 2 anys peleant per fer aquest pas, les obres solament començaran en breu, és una de les últimes coses que no portaven el problema i les han portat a terme, per la qual això ens va permetre ampliar aquest polígon i crear llocs de treball directes i estables, que és molt important per veïns de Sollana. En el pla de taxes municipals anem a fer per al 2016 una baixada de 40 euros a tots els impostos de circulació de vehicles i diguem que podem fer-la, perquè la podem fer, perquè sabem els números que n'hi ha a l'Ajuntament. Avui en dia no és voler fer, avui en dia tens que voler fer i que la situació econòmica del poble t'ho permetís, que en aquest moment t'ho permetís. Però tenim que mantenir el resto de coses conforme les tenim, no podem abusar. Si diguem, és que no, és que ara tenim 1.700.000 euros per gastar, no, això no és així. Si no, l'interventor ens farà un informe d'estabilitat pressupostària i d'un any per l'altre no podem gastar. Per la qual mantenint i no prometent coses que no se poden prometre, se poden fer baixades d'impostos. Si prometem tot i a tots es donen tot, les baixades d'impostos no són possibles. Seria el contrari, hi hauria de pujar-los, perquè ens obligaria a intervenció. En el tema d'associacionisme, cultura i festes, continuarem recolzant a les associacions. Com bé saps, està l'obra de la biblioteca en marxa, i aquest edifici se vol adequar tot per a associacions, per la qual la idea és acabar-lo. I en educació anem a seguir donant l'ajuda de 25 euros en els bonos escolars, amb la intenció d'augmentar-la. No sabem si podem augmentar-la el doble o podem augmentar-la en euros, això ho dirà la situació econòmica del poble. Una cosa que han tingut polèmica estos anys ha sigut en la calor en el col·legi, de l'aire condicionat. Portem així per fer un estudi no sols del col·legi d'institut, i veure quina és la millor solució per pal·liar el problema. Estem anant acabant, i disculpa que el taller tenim un poc de temps anant acabant. Si pot ser un poc més breu en les seves propostes, per favor. Sí, i per tant, en totes les repartirem en aquests dies. Les propostes són viables, són propostes que es poden realitzar, i una proposta també que portem en ganes de fer-la i concluir és unificar tot el que és el tema esportiu i donar-li una forma bona pel poble, tant en ampliació d'horaris i d'oferta. Per la qual hem pensat, portem una persona en la llista, no vaig a nombrar-la perquè no diguin que no nombrem al resto de components, però que la portem pensant soles en unificar tot el tema esportiu i donar una forma i ser l'enveja de la Ribera en el tema esportiu. No voldria passar i sé que estem ja quasi fora de temps, no voldria passar una pregunta, i és, en cas que ho necessitaren, faríem pactes de govern? Potser la pregunta ja hauria de fer-la a la posició. Nosaltres ens presentem a les eleccions pensant en guanyar-les. Després, si les circumstàncies són altres, ja les valorarem. Molt bé. Doncs, Vicent Codonyer, li deixem un minut per aquí mirant a càmera, pugui vostè dir tot allò que vulgui al voltant de el que crega necessari. Bé, en aquest minut jo voldria dir-li als veïns de Sollana que hem estat 4 anys treballant, sempre en la intenció de solventar els problemes dels veïns i millorar la qualitat de vida dia a dia, per la qual no arribarà el minut, simplement demanar la confiança per a aquests pròxims 4 anys i segur que no ens defraudarem. La línia va seguir la mateixa, millorar tot a tots els veïns. Per la qual, si tinguérem una majoria estable, no és que seríem més transparents, seríem 100% transparents. Si en algun moment ens parlen de que no tenia informació a l'oposició, no han tingut més remei que no ocultar-la, no és no donar-la. La porta de l'Ajuntament ha estat oberta per tots els veïns i per l'oposició, i en 4 anys ningú
portaveu de l'equip de govern de l'oposició ha tocat la porta del despatx d'este alcalde, per la qual, si no han tingut informació, és perquè no han vingut a buscar-la. Moltes gràcies i esperem tindre la confiança de vostès per a aquests pròxims 4 anys. Vicent Codonyer, candidat a l'alcaldia pel Partit Popular, moltíssimes gràcies per haver atès les càmeres de Sollana Televisió. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres i felicitar-vos per la feina. Gràcies. Moltes gràcies. A vostè. I per la nostra part és tot. Han sigut 5 entrevistes als 5 candidats a l'alcaldia de Sollana. Ha sigut de forma objectiva, desinteressada i sempre esperant que sigui una informació vàlida per a tots vostès. Esperem que hagi sigut així. Moltes gràcies per tot.